Hola a tothom interessat en la dictadura franquista. Va ser el nacionalcatolicisme, la ideologia del franquisme, o aquest no va tenir una ideologia pròpia? Rere els diferents debats i interpretacions del règim de Franco, el que s'intenta és respondre una qüestió cabdal. Com un cop d'estat es transforma en un govern legítim? El nou estat es va atribuir un caràcter fundacional i es va disposar a construir un ordre polític diferent al democràtic. Bona mostra d'això va ser l'extraordinària concentració de poder que es va donar en la persona de Francisco Franco. Des de l'1 d'octubre de 1936 i fins a la seva mort, va ocupar la prefectura de l'Estat, de l'Exèrcit i del Partit Únic, fins al 1973 la del Govern, i s'afegia la suprema potestat de dictar normes jurídiques de caràcter general. A més, com qüestionar les idees d'un home enviat per la providència a qui l'apòstol Santiago havia ajudat en persona a les batalles? Es va establir així una dictadura sobirana que es va atribuir un caràcter constituent. Això va suposar traslladar la sobirania del poble a l'Estat, suprimir els drets fonamentals dels ciutadans, acabar amb la divisió de poders i establir límits mal definits per l'exercici del poder, el que li permetia fer ús de l'arbitrarietat en aquelles ocasions que estimés oportunes. Parlem, doncs, d'un mite fundacional, el d'un règim polític arribat al poder que després d'un cop insurreccional i una guerra civil de 3 anys va saber i poder estar al capdavant de l'Estat durant més de 3 dècades. Tota relació de dominació que volgués perpetuar-se com a tal necessitava despertar i fomentar entre la gent la creença en la seva legitimitat. Des del mateix començament de la guerra, la futura dictadura va necessitar configurar un entramat simbòlic, una mena d'ideologia, per tal de conformar la seva legitimitat, és a dir, convertir el poder en autoritat. Els elements que entrarien en joc eren múltiples i complexos: cerimònies i ritus, festes i celebracions, necessitats providencials i reelaboracions de la història, martiris i epopeies, símbols i emblemes, discursos i narracions, ciutats i monuments. La finalitat de tot plegat era clara: establir una nova realitat ideal en la qual la totalitat de la vida de la nova Espanya cobrés sentit subjectiu. Com i a través de què un règim imposat, dictatorial i repressiu, un règim que va exercir la violència durant quasi 40 anys i que s'havia originat amb un cop d'estat contra el sistema democràtic, convertit en guerra gràcies al suport de Hitler i Mussolini, com aquest nou estat va quedar legitimat? El mecanisme bàsic fou la construcció simbòlica del franquisme al llarg del seu camí fundacional basada en 2 pilars. Un nacionalisme espanyolista radical amb vocació imperial i un catolicisme integrista. Aquest potent arsenal simbòlic, promogut principalment per l'elit governant, va ser inventat per tal de justificar l'existència i les accions del poder a través d'una col·lecció d'històries, cerimònies, insígnies i formalitats de tota mena. Quina idea el franquisme va conformar sobre si mateix com a requeriment per justificar la seva arribada, implantació i durada en el poder? Quina idea es va donar del que havia de ser la nova Espanya i quines accions concretes van realitzar per a construir-la? Sembla ser que l'univers simbòlic franquista comença i acaba en un extremat nacionalisme, ja que gran part de la cosmovisió elaborada va tenir a veure amb les definicions del que era Espanya. Els diferents grups que van conformar el franquisme, els monàrquics alfonsins, els tradicionalistes carlistes, la Falange, bona part de l'exèrcit i de la institució eclesiàstica, van intentar imposar la seva pròpia idea del que havia de ser Espanya. L'aixecament no tenia en principi un perfil polític definit. De fet, es volia acabar amb tot el que representava la República
i la democràcia, fer-se de forma ràpida amb el control de l'Estat i instaurar un directori militar similar a l'establert per Miguel Primo de Rivera. Dues idees bàsiques eren compartides pel conjunt dels rebels. La primera, el nacionalisme espanyol historicista i unitarista oposat a la descentralització autonomista o secessionista. Per als ultraespanyolistes, l'heterogeneïtat era un signe de feblesa i per això calia erradicar-la, tant en el vessant polític com en l'ideològic, el cultural o el lingüístic. I en segon lloc, un anticomunisme genèric que repudiava tant el comunisme en sentit estricte com el liberalisme democràtic, el socialisme i l'anarquisme. Tot i que el projecte polític que sortiria del Alzamiento era en aquells primers moments una incògnita encara no perfilada, un feroç nacionalisme messiànic, ple de mites i símbols, comú a tots els revoltats, començava a configurar des del principi una retòrica salvacionista en què el recurs al rescat de la pàtria apareixia reiteradament com el motiu últim des del qual legitimar el cop que es portava a terme, tal com mostraven els comunicats inicials dels generals Mola i Franco. El mínim comú denominador entre tots ells es trobava, doncs, en el profund nacionalisme que determinava la necessitat de redimir la pàtria. Havia arribat l'hora d'Espanya, l'hora històrica i decisiva en la qual el país podia salvar-se. Tot el que era diferent, el que discrepava, no podia formar part del projecte de la nova Espanya del franquisme. Les autoritats del nou estat van considerar una autèntica necessitat política l'extirpació total dels valors constitutius de l'esperit dels nacionalismes perifèrics per tal de reconstruir la unitat nacional espanyola trencada, segons ells, amb la concessió dels estatuts d'autonomia. El mite redemptorista, segons el qual el que es jugava a la guerra era la pròpia existència de la nació, mortalment amenaçada i disposada a ser rescatada, estructurava les posicions i els discursos dels diferents sectors que recolzaven el cop i anaven plegats a la guerra. Però Espanya no era el mateix per als diferents grups que formarien el règim vencedor. Poc tenien a veure en el seu sentit últim la Guerra Santa i la Croada en la qual lluitaven els carlins o que encoratjaven els bisbes des dels púlpits de les esglésies amb aquella altra croada secular de la qual parlava Falange o a la que el mateix Franco s'havia referit en els seus comunicats inicials, una croada amb minúscules i sense connotacions religioses que traspuava un amor devocional a Espanya. Considera't soldat d'una croada que posa a Déu com a fi i en ell confia el triomf, havia escrit Falconde al devocionari per a ús dels requetés. Falange espanyola creu decididament en Espanya, havia sentenciat José Antonio convertint Espanya en una mena de deïtat. En definitiva, un profund nacionalisme impregnava la retòrica d'aquella guerra salvadora i redentora. Des d'un punt de vista ideològic, els orígens del franquisme cal situar-los en la reacció que es va experimentar a tota Europa contra els avenços de la democràcia i del socialisme. La democràcia espanyola, la Segona República, podia ser fràgil i fins i tot cometre nombrosos excessos de radicalisme o de sectarisme. Però no hem d'oblidar que Espanya, com a la resta d'Europa, s'havia anat forjant un pensament ideològic nacionalista capaç d'aglutinar, cohesionar i legitimar tots els sectors enemics de la democràcia. El tret més distintiu de la dictadura franquista seria precisament el seu caràcter de dictadura nacionalista, en el doble vessant d'antidemocràtica i essencialista. No és per atzar que les tropes feixistes de la Guerra Civil s'anomenessin precisament nacionals. Podem anomenar aquest nacionalisme nacional-catolicisme i podem constatar l'alt grau de feixistització del conjunt ideològic resultant. Les dues tendències espanyolistes guanyadores de la Guerra Civil, la feixista i l'ultraconservadora catòlica, que podem simbolitzar perfectament amb l'eslògan
por el imperio hacia Dios, esdevingueren el nucli central de legitimació ideològica de la Nova Espanya. Aquest discurs nacionalista constituirà el punt de trobada ideològic entre les principals forces polítiques identificades amb el bàndol franquista. Tots els qui es varen identificar amb el règim foren igualment responsables de la construcció i imposició d'una idea d'Espanya uniforme, essencialista, eterna i excloent. I tots ells varen col·laborar en la destrucció del més directe precedent de l'Espanya democràtica i autonòmica actual. Com a dictadura nacionalista, excloent i antidemocràtica, va contribuir decisivament a desprestigiar la idea d'Espanya. Consegüentment, fou el règim polític que més ha fet històricament en la línia de debilitar la nacionalització dels espanyols. El franquisme fou el producte conscient d'un seguit d'actors polítics i socials que varen trobar en el nacionalisme espanyol la millor resposta possible als reptes de la societat moderna, sobretot els relatius a la democràcia política, la igualtat social i la pluralitat nacional. L'estat franquista és un conjunt de formes institucionals on coexisteixen els elements feudal-absolutistes amb els feixistes en les estructures capitalistes. El conjunt d'aparells estatals es troba sota la dominació d'una legitimitat despòtica en la qual no només es destaca l'arbitrarietat jurídica, sinó també considerables trets teocràtics. Vet aquí les peces que varen constituir el poder franquista. Anem a veure els poders i com es tradueixen operativament. El poder atorgador ve donat pel cap d'estat, Franco. El dissuasor, per l'exèrcit i les forces de seguretat. El legitimador, per l'Església. El mantenidor, pels terratenents i les oligarquies financera i industrial. El transmissor, per les elites locals, caciquisme i classes mitjanes rurals. El gestionador, pels estrats superiors de la burocràcia estatal. El resonador, per les Corts, el Consejo Nacional del Movimiento, el Consejo del Reino, directrius de premsa, ràdio i televisió. L'enquadrador, per els jerarques i la burocràcia del sindicat vertical. I el decisor, pels ministres, subsecretaris i directors generals. El generalíssimo de los ejércitos de tierra, mar y aire, cap de l'Estat, cap del govern, fins al 1973, quan l'almirall Carrero Blanco ocupa el lloc de president del Consell de Ministres, i cap del partit únic, només és responsable ante Dios i ante la història, segons diuen els estatuts de Falange. Durant 40 anys, Franco ha estat una mena de suma pontífex amb poders absoluts. El totalitarisme militar religiós, concentrat en la persona de Franco, és la reproducció ampliada del totalitarisme religiós i militar dels reis espanyols de l'edat mitjana. Una de les claus per a l'anàlisi de la societat espanyola contemporània és la imbricació del que és religiós i del que és militar en el si de la gran propietat de la terra i de la seva organització en forma d'estat. Des dels reis medievals fins a Franco és Déu qui dona el govern al cap de l'estat espanyol. Per això, les monedes duien la inscripció Franco, caudillo de España, por la gracia de Dios. La legitimitat teocràtica del general Franco comença a consolidar-se en plena guerra civil en definir-la com a croada. Segons l'historiador oficial del règim, Ricardo de la Cierva, foren els bisbes els qui varen fer servir el terme croada ja a l'agost del 1936 com a interpretació ideològica de la Guerra Civil. Però el propi Franco, des de l'emissora de Tetuán de la Guàrdia Civil, va enviar missatges on feia servir la paraula croada. La leyenda que ordena incorporar a sus monedas caudillo de España por la gracia de Dios nace en primer lugar de su deseo de equiparar su caudillaje a la realeza de los siglos áureos. Esta es la misma razón de su insistencia en recabar el regio patronato que necesita además para el control político de la jerarquía y en exigir los detalles del protocolo tradicional en la monarquía, como el palio y otros signos externos.
La jerarquia eclesiàstica i el propi papa Pius XII fonamenten aquesta legitimitat teocràtica. Vet aquí el telegrama i el missatge de Pius XII a Franco l'1 i el 10 d'abril de 1939. Elevando nuestro corazón al Señor, agradecemos sinceramente a vuestra excelencia deseada victoria católica España. Hacemos votos porque ese queridísimo país, alcanzada la paz, reemprenda con nuevo vigor la vieja y cristiana tradición. Con inmenso gozo nos dirigimos a vosotros, hijos queridísimos de la católica España, para expresaros nuestra paterna congratulación por el don de la paz y de la victoria con la que Dios se ha dignado coronar el heroísmo de vuestra fe y caridad probado en tantos y tan generosos sufrimientos. La respuesta de Franco va en la mateixa línea. Intensa emoción me ha producido paternal telegrama vuestra santidad con motivo victoria total de nuestras armas que, en heroica cruzada, han luchado contra enemigos de la religión, la patria y la civilización cristiana. Es volia, de fet, anar més enllà del restabliment de l'ordre. Beneïts pel bisbe Enric Pla i Daniel, que proclamava que aquesta no era una guerra, sinó una cruzada contra el comunisme per a salvar la religió, la pàtria i la família, com diu en la carta pastoral del 30 de setembre del 1936, els insurrectes volien fer creu i ratlla, com molt bé exclamava joiosament José María Pemán. Los incendios de Irún, de Guernica, de Lequeitio, de Málaga o de Baena son como quema de rastrojos para dejar abonada la tierra de la cosecha nueva. Vamos a tener, españoles, tierra lisa y llana para llenarla alegremente de piedras imperiales. Els dirigents dels insurrectes no només volien frenar l'avanç de la revolució, liquidar la república i el parlamentarisme, sinó establir un règim autoritari que es remuntés als reis catòlics. Franco volia esborrar el segle XIX de la nostra història, ja que el considerava culpable de tots els mals. Per això va retrotreure les institucions a formes similars a les de la monarquia absoluta. Però també abominava el segle XVIII per enciclopedista i corrupte, i el segle XVII per haver acceptat la derrota militar. En un discurs davant les Corts, Franco repetia que Espanya ha permanecido 3 siglos entre la vida i la muerte, i l'eina fonamental per a crear el nou estat era la repressió, un sistema que entroncava amb la Santa Hermandat i la Inquisició. Amb el suport de la jerarquia eclesiàstica, Franco va anar argumentant el seu poder teocràtic. Dios ha confiado la vida de nuestra patria en nuestras manos para dirigirla, deia el 1937. Isidro Gomà, cardenal primat d'Espanya, deia el 3 d'abril de 1939. Dios ha hallado en vuestra excelencia digno instrumento de los planes providenciales sobre la patria. El nomenament dels propis bisbes passa a dependre de la voluntat de Franco. Aquest dret, oficialment reconegut pel Vaticà, l'exerceix amb tota espectacularitat, ja que els bisbes nomenats han de fer, en presència de Franco, el següent jurament. Ante Dios y los santos evangelios, juro y prometo, como corresponde a un obispo, fidelidad al Estado español. Juro y prometo respetar y hacer que mi clero respete al jefe del Estado y al gobierno establecido según las leyes españolas. Juro y prometo, además, no tomar parte en ningún acuerdo ni asistir a ninguna reunión que pueda perjudicar al Estado español o al orden público y que haré observar al clero un comportamiento parecido. Estando atento al bien y al interés del Estado español, me preocuparé de impedir todo mal que pueda amenazarle. Persones properes a Franco descobreixen ben aviat els seus aires teocràtics. El mariscal Petain va dir d'ell: aquest Franco no s'hauria de creure que és el cosí de la Mare de Déu. Això ho va dir després de l'entrevista que varen tenir a Montpellier el 13 de març del 1941. Alguns intel·lectuals espanyols admiradors del nazisme, com Javier Conde, intenten donar consistència teòrica al caudillatge. Per a Conde, la rebel·lió militar del 36 és una missió cristiana ante Dios
I, per tant, l'ordre jurídic de la dictadura no és nada más que la idea cristiana de justicia superpuesta a un programa de postulados históricamente singulares. Vet aquí algunas argumentaciones teocráticas. Hemos podido culminar un periodo de paz y de prosperidad sin precedentes en nuestra historia, porque la fe en una doctrina que tenía su luz en el sentido cristiano de nuestra tradición ha iluminado nuestra empresa. De Franco en el discurs a les Corts el 22 de novembre del 1966. Ningún governante en ninguna época de nuestra historia ha hecho más por la Iglesia Católica que vuestra excelencia, porque Dios conocía bien vuestra rectitud de intención al lanzaros a la guerra en defensa de la fe y de la independencia de España. No solo os concedió la victoria de 1939, sino que os inspiró la prudencia política necesaria para librarnos de las peripecias de la Segunda Guerra Mundial. Ho deia l'almirall Carrero Blanco adreçant-se a Franco el 7 de desembre del 1972. El 38 aniversario de la exaltación de Franco al puesto de jefe de Estado constituye un signo imborrable en la historia de la Iglesia contemporánea por un doble motivo: por la perseverancia, singular durante esta época, con la cual un hijo de la Iglesia ha intentado proyectar en la vida pública su condición de cristiano y la ley de Dios, y por las manifestaciones hechas sobre él por los papas y los obispos, los cuales, teniendo en cuenta su contenido y también su unanimidad y persistencia, difícilmente podrán encontrarse en relación con ninguna otra persona viviente durante los últimos siglos. Nosotros, al fin, hemos contemplado a Dios presente otra vez en vuestra historia. La ejemplaridad personal del gobernante que da culto a Dios, entrega su espada a Cristo, pone la patria en las manos del apóstol Santiago, la consagra al corazón inmaculado de María, hace ofrenda de la nación con reiteración a Jesucristo en el Santísimo Sacramento y legisla y gobierna con inspiración cristiana y con la intención puesta en el bien integral del pueblo. Ho deia Guerra Campos, obispo de Cuenca. El que és militar i el que és religiós no són només els trets principals de la dictadura com a conjunt d'institucions, sinó que també constitueixen les característiques predominants en la personalitat del mateix Franco i en la seva obsessió per anomenar-se i fer-se anomenar caudillo. Es concentren els dos elements en la seva accepció més agressivament feudal. Nacionalisme extrem i catolicisme medieval és el que defineix el nacionalcatolicisme. Davant del catolicisme que havia de definir l'establiment de l'ordre polític, social i cultural que reclamaven els diferents sectors de la dreta contrarrevolucionària i l'Església, Falange, per la seva banda, recorria al principi de la nació, una nació compatible amb el component catòlic i abocada a exhibir aquesta compatibilitat de manera creixent segons s'anés configurant el règim, però una nació que estava deificada i sacralitzada. La pàtria és una unitat total en què s'integren tots els individus i totes les classes. La patria no puede estar en manos de la clase más fuerte ni del partido mejor organizado. La patria es una síntesis trascendente, una síntesis indivisible con fines propios que cumplir. Y nosotros lo que queremos es que el movimiento de este día y el Estado que cree sea el instrumento eficaz, autoritario, al servicio de una unidad indiscutible, de esa unidad permanente, de esa unidad irrevocable que se llama pàtria. Els substantius i adjectius utilitzats resulten prou eloqüents: unitat total, síntesi transcendent, síntesi indivisible, unitat indiscutible, unitat permanent, unitat irrevocable. Noms i epítets per definir la nació convertida en un principi deificat al voltant de la qual organitzar el futur estat posat al servei de les destinacions supremes de la pàtria. A partir d'aquest discurs fundacional,
líders i intel·lectuals falangistes predicarien la bona nova nacional de la religió política falangista que salvaria Espanya. I aquest era el discurs de la falange. Falange espanyola cree resueltamente en España. España no es un territorio ni un agregado de hombres y mujeres. España es, ante todo, una unidad de destino, una realidad histórica, una entidad verdadera en sí misma, que supo cumplir y aún tendrá que cumplir misiones universales. Por tanto, España existe, primero, como algo distinto a cada uno de los individuos y de las clases y de los grupos que la integran. Segundo, como algo superior a cada uno de esos individuos, clases y grupos y aún al conjunto de todos ellos. El primer dels 27 punts programàtics de la FETS i de les JONS aprofundia en la divinització de la pàtria. Diu, creemos en la suprema realitat d'Espanya. Fortalecerla, elevarla y engrandecerla es la apremiante tarea colectiva de todos los españoles. A la realización de esta tarea habrán de plegarse inexorablemente los intereses de los individuos, de los grupos y de las clases. Y aquest és el discurs de Acción Española, revista catòlico-monàrquica que recollia i divulgava textos sobre la legitimitat de la sublevació, on Eugenio Montes afirmava: toda la historia española es, en el más ambicioso sentido del vocablo, historia eclesiástica. El idioma castellano, dijo Carlos V, ha sido hecho para hablar con Dios. En verdad, la historia de España es la historia de ese coloquio infinito. És que en la història d'Espanya no és possible divorciar els dos poders eclesiàstic i civil. Església i Estat han de cooperar al compliment del destí hispà, apuntava Zacarías García Villada, un dels col·laboradors habituals d'Acció Espanyola. Des de l'abril de 1939 es van prodigar les celebracions de la victòria, les oracions pels caiguts, les exaltacions del caudillo, projectes i construccions de monuments, ritus i cerimònies, lleis i reformes, des de les quals donar forma tangible a la nova Espanya que, un cop salvada a través de la guerra, s'imposava sobre tot el territori nacional. Subjacent a tota la parafernàlia ritual i a les mesures polítiques que conformarien el nou estat, destacaria sempre un pressupost implícit: la victòria en la guerra civil, a través de la qual el nou règim accedia al poder, no era un fet militar fortuït. Era la redempció de la pàtria, que després de tants anys de decadència i perill mortal, ressorgia de nou gràcies al sistema polític franquista. Els tres anys de guerra civil, que tanta mort i dolor havien causat, es transmutaven en una lluita definitiva i final, en una guerra inevitable i necessària que, indefectiblement, i en tant corol·lari d'un llarg cicle històric, culminava en la salvació d'Espanya. I d'aquí es derivava una important font de legitimació per a l'incipient règim polític. En mitificar la seva cruenta fundació, el nou estat franquista trobava un inesgotable planter legitimador emparant-se en la seva salvadora victòria. Ho exposava de forma contundent el propi Franco en unes declaracions a l'agència Havas realitzades durant el segon any de la guerra. La guerra d'Espanya no és una cosa artificial, apuntava el caudillo. És la coronació d'un procés històric. És la lluita de la pàtria amb l'antipàtria, de la unitat amb la secessió, de la moral amb el crim, l'esperit contra el materialisme, i no té altra solució que el triomf dels principis purs i eterns sobre els bastards i antiespanyols. En un sentit últim, es tractava de la conversió de la història en mite, entès en la seva definició literal, una narració sagrada i, per tant, veritable sobre la creació. Un relat sobre els orígens explicant com alguna cosa havia començat a ser. La història, així mitificada, es convertia, doncs, en una gran seqüència lineal en què el present d'Espanya, a través de la construcció d'un relat estructurat, quedava enllaçat amb el passat i el futur del que es considerava la veritable nació.
El franquisme va voler establir un nou ordre polític, el nou estat, però volia també implantar un nou ordre social i econòmic amb un paper central de l'estat, definit nacional sindicalista en el Fuero del Trabajo. Nacional en cuanto es instrumento totalitario al servicio de la integridad de la patria. Sindicalista en cuanto representa una reacción contra el capitalismo liberal y el materialismo marxista. Institucionalment, aquest nou estat adopta les característiques d'un estat totalitari, si bé la força de l'Església Catòlica va ser des del principi un element limitador de l'estatalisme de determinades polítiques sectorials. El nou estat tenia una voluntat d'adoctrinament, de construcció de consens, en el qual el tradicionalisme catòlic assoleix un gran protagonisme. Aquest nou ordre era un ordre catòlic. El dogma i la moral catòlica, proclamats i vigilats per l'Església, amb el suport de l'Estat, s'havien d'imposar a tota la societat i havien de determinar la vida de tots els individus. La persecució anticatòlica desencadenada a la zona republicana a l'inici de la guerra va reforçar el compromís de l'Església Catòlica amb els sediciosos i va contribuir a legitimar el nou estat i va aprofitar valuosos quadres polítics, conservant la seva autonomia, va formar part del nou ordre franquista i, donat el seu poder social, va poder reforçar els components catòlics i tradicionalistes en el nou estat. Com a resum del nacionalcatolicisme, podem utilitzar un fragment de l'epíleg del llibre Història de los heterodoxos españoles de Marcelino, Menéndez i Pelayo. S'hi llegeix: sin un mismo Dios, sin un mismo altar, sin unos mismos sacrificios, sin juzgarse todos hijos de un mismo padre, ¿qué pueblo habrá grande y fuerte? Esta unidad se la dio a España el cristianismo. La Iglesia nos educó a sus pechos, con sus mártires y confesores, con sus padres, con el régimen admirable de sus concilios. Por ella fuimos nación y gran nación, en vez de muchedumbre de gentes colecticias nacidas para ser presa de la tenaz porfía de cualquier vecino codicioso. España evangelizadora de la mitad del orbe. España, martillo de herejes, luz de Trento, espada de Roma, cuna de San Ignacio. Esa es nuestra grandeza y nuestra unidad. No tenemos otras. Vet aquí una síntesi de l'entramat entre nació, catolicisme i valors tradicionals. Vet aquí un dels llegats del franquisme.